Mónica, ¿a qué periodista admirabas cuando eras pequeña? ¿Y ahora? Jo diria que en ràdio i en esport sempre m'ha agradat molt. Jo era més jove, però i a més he escoltat després moltíssim també parlar a companys d'ell i m'agrada recordar la figura de José María García com a periodista. M'encantava també Maria Escario, perquè era la primera dona de la que tinc referència en televisió presentant esports. També Noemí de Miguel, que és periodista de Movistar. Susana Guas, que vaig coincidir en ella en el partit en el que el Villarreal va baixar a segona divisió contra l'Atleti de Madrid. Ella treballava per a la Sexta fent els partits. Sempre han sigut exemples un poc més recents. I en l'actualitat, companyes com Elena Condis, que treballa en la cadena COPE, i és una fenòmena, igual que Cristina Bea, que és companya meua de Bein Sports, de Mediapro, i jo crec que són exemples a dia d'avui de com se pot tratar el periodisme esportiu. ¿Nos puedes contar cómo es tu día a día en el trabajo? El meu dia a dia depèn dels treballs dels equips, del que facin ara mateixa Villarreal, Llevant o València. I a partir d'ahir establim una agenda i hi ha que seguir els entrenaments i les rodes de premsa d'aquests equips. I el cap de setmana els partits de Lliga dels equips. Per tant, jo el dia anterior sé si el Llevant entrena, he d'anar a Bunyol, a la ciutat esportiva, i després a la roda de premsa. I anem alternant. En Paterna el València i en la ciutat esportiva el Villarreal. I després entrevistes o partits de Lliga, ja retransmissió del partit, el post d'entrevistes d'entrenadors i bueno, això és un poc el dia a dia. És seguir el que fan els equips de la Comunitat Valenciana. ¿Y cuál crees que son las cualidades de un buen periodista? Credibilitat, sobretot, que el missatge que transmitís que te'l cregues tu, perquè si com a periodistes no ens creem el que estem contant, és impossible que l'audiència, que la persona a la que li ho estem contant se ho crega. I sí que hi ha que transmetre el missatge amb claritat, credibilitat, i ha de ser també fidel a la seva forma de treballar, més enllà de l'empresa en la que estiga, a les seues idees i a la fe que tinga en el que està contant.